tries és. O ets. Soc és tot. Però soc és molt bonic com a síntesi, oi? Però està a mig camí de la transcendència i del jo. Jo soc Déu, doncs treus el jo i treus el Déu i queda el soc. Però en el soc hi ha el oc, que és la primera persona del verb. Per tant, has posat persona implícitament. I després el so, l'S, que és el verb ser, i ser vol dir alguna substància, alguna cosa que és el diví. I està implícita, en aquesta paraula soc està implícita en jo com Déu. Doncs l'home no pot dir soc. Ah, sí que ho pot dir. Bueno, pot dir-ho, pot dir el que vulgui, pot dir el que vulgui, però no sé si està ben dit. Entens? Esclar, dient soc, no dius que ets Déu, sinó que es pots quedar més petitet. Ser una cosa més petita, que no sigui Déu, més reduïda, no? I llavors sí que es pot dir, clar. Llavors no estàs a la contemplació. Exacte, llavors no estàs a la contemplació mística. I perdó, i llavors en aquest nivell de contemplació, que ja és l'última part de la mística, o és aprofundida, quina relació té amb la no violència activa? Doncs que tota la teva actuació la fas situat allà dintre, des d'allà. Com si no tens ni jo. Ara vindrà, espera't un moment, ara retornarem amb el 17. Estàs tota l'estona introduint-me el 17. Sí, sí, sí. Està molt bé, això vol dir que funciona el sistema, no? El procés. El 17. Sí, no, és que sabeu el que passa, que això és importantíssim. És dir, quan tu toques aquest fons, si el toques, si és cert això, i tota l'estona poso el sí perquè no vull obligar-vos a creure o a acceptar combregar amb rodes de molí ni coses d'aquestes que us espavili. El que passa és que el que ho té sap si ho té o no ho té, perquè ho ha experimentat, no? Però els que no ho han experimentat més de saber, només dir-los que investiguin per allà a veure si troben alguna cosa, no? Però suposant que això sigui com està dit aquí, és el fons, és tocar fons, és tocar el fons, més fons de la realitat. I aleshores, com si diguéssim, al fons estàs en la cabina de comandament de l'avió, de tot l'univers, tens totes les palanques a mà, i ets omnipotent, omnipresent, ets, no ho sé, cés. Allò que hi ha allà és omnipotent, omnipresent, etern. Etern no vol dir que dura molt, sinó vol dir que té accés a qualsevol punt del temps, passat, futur i present. El no temps. Sí, però un no temps que està en tot el temps. Exacte, té unes quantitats de qualitats enormes, talment que hi ha qui diu que Déu no té nom i hi ha qui diu que té 200 de noms. És U, és Ver, és Bo, és no sé què, hi ha tota una sèrie d'atributs de Déu o de dignitats que deia Ramon Llull, oi? Noms del sense nom. Exacte, els noms del sense nom. Els àrabs tenen 99 noms. 99 noms. Fem una mica d'estètica? Aleshores, ara venen això dels poders profètics. Això és una qüestió que a l'Índia falla bastant. Això més aviat ho he afegit jo. Però jo he afegit el nom i el moment del procés aquest, amb aquest nom, però la realitat sí que la tenen. I a més amb el cas del Gandhi és claríssim i despomparant. I és una cosa que el nom aquest de profeta és un nom encunyat a la Bíblia, sobretot l'Antic Testament. El Nou Testament va ser tan important, el tema profètic, en el primer segle, va ser tan important que els poders que van segrestar la Santa Església Catòlica Apostòlica, doncs el van manar. I des del segle segon fins ara ja no hi ha profetes. Hi ha profetes, estan prohibits els profetes. Si els expliqués tot el tall, no acabarien de parlar mai, perquè l'Església va buscar una excusa per matar els profetes. No sé si ho recordeu, però l'Evangeli diu Jerusalem, Jerusalem, que mates els profetes i que degolles els que et són enviats, no quedarà tu pedra sobre pedra, etc. I a l'Evangeli també en un altre lloc diu qui rep un profeta tindrà mercè de profeta. És a dir, que el profeta és el màxim. També hi havia, en els primers cristians que tenim per aquí, doncs que quan arribi un profeta en una comunitat, que les autoritats de la comunitat surtin del seient principal i posin en el profeta. I que el millor de la comunitat es doni en el profeta perquè s'ho mana el Senyor. El profetisme es prestigia a partir de l'Antic Testament molt, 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 però més del que nosaltres tenim idea. És a dir, nosaltres, per exemple, de la Bíblia sabem que els llibres dels reis i els llibres en diem llibres històrics, i ells en deien llibres profètics, perquè ells no accepten cap rei que no sigui profeta, en aquest sentit de baixada. De dalt de tot, d'aquesta espècie de cim que hem arribat, s'ha de tornar, no?
I llavors no accepten reis corrents. És el poble de Déu i té de tenir reis profetes. I David és un rei profeta, Saúl és ungit com a profeta, etc. No? I la història d'Israel és una història profètica. És dir, Israel està empapat de profecia. Mm? Què vol dir profecia? És una altra història, eh? Però vull dir, la paraula aquesta l'encunyen ells. I aleshores, doncs, els cristians primers també és la plenitud del profetisme, es plantegen a si mateixos, es presenten a si mateixos com la plenitud del profetisme. I aleshores, doncs, després és matat i ho maten amb l'excusa de que el sacerdot catòlic, i el bisbe per la planta encara més, és rei, sacerdot i profeta, imagineu-vos, rei perquè tenien de justificar els estats pontificis. I per tant era un senyor polític amb l'exèrcit, el Juli II, en el Renaixement era un cap d'exèrcit el més fort que us pugueu imaginar. Bé, rei. Per tant, la potestat temporal del papa, i a més ja justifiquen que tinguin cardenals, que tinguin llegats pontificis per tot arreu, que tinguin estats pontificis, que el Vaticà sigui un estat, etc., la ONU, etc., etc., rei. Sacerdot és el que la gent entén, que la gent són sacerdots, i profeta que no entén ningú perquè no ho són, però diuen que sí. És a dir, que la Iglesia ha reunit en els sacerdots la plenitud de les tres potestats. Enteneu? Bé, això són trucos teològics per justificar l'injustificable. Jo estic molt enfadat amb això amb l'Iglésia, molt, i a més els hi he dit, etc. Però, doncs, ara anem a la realitat i no a aquestes històries, no? Llavors, la definició, diguem-ne, en aquest punt toca el problema avui, perquè no podem entretenir-nos més. Doncs la definició de profeta és un senyor, anava a dir que ha perdut el seu jo, o, d'una altra manera, que ha mort a si mateix, que ha caigut en la fornal immensa de la transcendència, i per tant ha arribat sense la contemplació, i que després torna, enviat des d'aquesta fornal, des d'aquest sol, i ja torna que ja no és ell, torna zombi, torna ido, torna sonàmbul, torna, digueu-li com vulgueu. Ell ja no és més que el guany de Déu, per dir-ho d'alguna manera. Enteneu? Està buidat de si mateix, s'omple la mà de Déu, i ell actua, que sembla que és ell, però ja no és ell. Seria com un canal transmissor. Exacte. És l'expressió de Déu. És una expressió de Déu. És l'expressió, l'expressió de Déu. Exactament. Com diríem, el sol té aquelles protuberàncies que surten així, fum, cap a fora, doncs el profeta és una cosa, una bocanada de Déu que s'escampa per els mons de Déu. Oi? I que és un enviat, és un autèntic enviat de Déu. I això surt a totes les religions, els avatars de l'Índia, no? Krishna, Rama, això, Jesucrist es considera també un enviat així, no? La precisió teològica de si és un home enviat per Déu o és un ser diví que ha baixat, és Déu que s'ha encarnat, això són tot històries teològiques que es poden discutir. Oi? Però la realitat és que l'important és que són homes plens de Déu que no actuen per si mateixos sinó que actuen al dictat. El que passa és que si aquesta persona no ha mort, no ha mort físicament, pot trencar això, pot desobeir a Déu i pot tornar a ser una altra vegada un home corrent despistadet o pistadet, el que sigui. M'explico o no? És a dir, que pot retrocedir. Sant Pau diu, no sigui que predicant els altres jo mateix em faci fastigui en fals. És a dir, pot un ser infidel. És divertidíssim el cas de molts, prenem el Moisès mateix, doncs quan Déu li diu que vagi a salvar el seu poble, diu que ho faci un altre, jo tartamudejo. No tenia gana, és massa complicat això. I llavors hi ha la idea que si a Jesús li diuen, quan els fariseus diuen, fes callar aquests nanos que estaven dient Jesús, fill de Déu, no sé què, fill de David, quantos, no us han, i tot això, diu, fes-los callar. I Jesús li contesta, si feu callar els nens, parlaran les pedres. Perquè en l'Evangeli el profeta i el nen van molt junts, que és una idea que a mi m'encanta. Que jo dic que actualment l'únic que queda del profetisme són els nens. Perquè els nens són realment els enviats de l'altra vida, cap a aquesta, i encara no estan massa espatllats per aquesta, i per tant encara sonen molt a l'altra vida. I per tant ens avisen de coses. No? I els nens, ells han de prendre aquesta vida de nosaltres, i nosaltres hem de prendre l'altra vida d'ells. I per tant es fan de profetes. Enteneu? I és molt bonic tot això. Bueno, doncs total que jo el que dic és que el Gandhi va ser un superprofeta. És a dir, el Gandhi va fer tot això que hem dit abans, va tocar fons, i l'home doncs anava la veueta silenciosa, la que dèiem, no? Seguir la veueta silenciosa és ser profeta. És a dir, quan tu no fas el que tu vols, sinó el que vol aquella veueta silenciosa, estàs seguint una cosa fonda. El que passa és que pot ser més o menys fonda, com deia que la font pot ser més o menys pura, o menys impura, no? I aquest llibre que vosaltres heu comprat, doncs és les meves experiències en la veritat, que vol dir que ell està sempre consultant què ha de fer i què no ha de fer a la veueta. Que és la força de la veritat.
perquè a més això tots ho, suposo que tots ho heu experimentat, suposo que sí el que us diré ara, amb coses inclús insignificants i coses que no tenen res a veure amb la religió. És a dir, quan una persona té un problema, i busca, s'esforça pel seu esforç, i no troba, ja, de vegades pares a buscar. I en el moment que estàs despistat, pum, et ve. Què passa? Abans m'ha passat que aquella senyora m'ha volgut ajudar i mentre m'ha volgut ajudar m'ha vingut el que no volia venir quan ho buscava. Això passa en petit, passa en gros, en coses molt grosses passa. I si observeu vosaltres, veureu que aquesta cosa que et ve, doncs et ve amb una força enorme, amb una llum enorme, amb una felicitat enorme, també hi ha la felicitat, i amb un amor enorme. És a dir, que si en aquell moment et ve, tu allò ho realitzes, no costa res per gros que sigui, que et demanin que camines amb les mans, és igual. Tu camines amb el que sigui, amb el nas, perquè et donen tot el necessari perquè es pugui fer allò. Tardes una mica i es comença a refredar, i arriba un moment que si ho vols fer ja no ho pots fer. O costa molt, és molt sacrificat i tal. I són coses que mirades des de fora són grans sacrificis, però de vegades. És a dir, seguir la veu interior és terrorífic, perquè és anar moltes vegades completament en contra de direcció de la societat. Però si un ho fa en el moment oportú, no costa res. I si ho deixes refredar, costa una barbaritat. I avui volia començar per només fer dit amb una frase de Gandhi que deia, diu, quan llegeixis un llibre, si arribes a una línia en la qual hi ha una cosa que et convenç de veritat i no la fas, no llegeixis cap línia més, deixa el llibre, fes allò i després torna a seguir llegint. Aquí en llegiríem pocs de llibres així? Bueno, jo us ho deia perquè també us podia dir d'allò això que estem parlant avui aquí, oi? Però tenia por de coaccionar, saps? Ara aixequeu-vos, si hi ha alguna cosa dels que he dit no la feu, aixequeu-vos i ja tornarem i continuarem el curset. Però vull dir, això és anar al dictat, és acostar-se al profetisme, diguem-ne. El que passa que el verdader, tot això que explico aquí és el tope, el màxim. Hi ha profetismes menors, petits profetismes, no? I profetismes majors. I quan arribes al fons, el que surt és t'agafa tota la teva vida, tu et converteix en un missatger, en un àngel, en un enviat, en un profeta, digueu-li com vulgueu, no? I evidentment que Gandhi ho era. És a dir, Gandhi, doncs, la tornada d'Anglaterra cap a l'Índia, allà va fer els primers intents de ser advocat i el va anar a l'Àfrica, i a l'Àfrica quan va veure que un de color anava a pujar amb un tren i els policies del tren a bastonades el van tombar perquè era negre i no tenia dret d'entrar en aquell tren, era de blancs, doncs ell va dir, això no pot ser, jo no puc ser advocat, jo no puc ser un home convencional, jo no puc ser... Uf! I llavors el tio va i puja al tren ell, que també era de color, i el van bastonejar de mala manera, i s'ha mort quasi bé, perquè encara no era conegut, i per tant no tenia la protecció de la fama, diguem-ne, no? I bueno, li van donar una bastonada que van deixar desfet allà. I així es va començar tota la història de l'Agàndia, sí, sí. Bueno, doncs, això és la... I aquí queda explicat, això dels poders profètics, queden explicats. És a dir, una vegada que et pots deixar-te endur, això vol dir això, més o menys, deixar-te endur i que et portin a fer el que hagis de fer, les missions que siguin d'això. I aleshores, quan tu fas una missió d'aquestes, al principi, en l'etapa, en el nivell 17, doncs tu estàs molt a prop de la font, de la contemplació i tal i qual, no? Llavors, lo important és que irradies profunditat, diguem-ne, transcendència. Però aleshores, quan fas les coses, també les toques, les coses. Llavors, bé, l'última fase de tot és el compromís i l'eficàcia temporals, que és allò que dèiem també, que quan segueixes la petita veu silenciosa, escoltis l'infús, el que se difon des de dintre, però que també rebis tota la informació possible de les coses de fora. El món aquest, doncs, no s'ha de despreciar perquè hi hagi l'altre. No és que aquest sigui dolent i aquell sigui el bo, sinó que el bo és que aquest estigui influenciat per aquell, perquè aquell també estigui encarnat amb aquest. I aleshores, doncs, això. I això és el que jo us he dit aquest matí, que era un senyor, que era el secretari general d'un partit polític, i que era tal, i que coneixia l'Índia, que algú m'ha preguntat a Anglaterra, no? I tant, coneixia Anglaterra, i per tant, era un senyor molt, molt compromès amb el seu món, amb el seu temps, i el fet que siguis un inspirat de Déu no vol dir que siguis seu, ni que no vegis la realitat, sinó que la veus més que ningú, potser. Tens uns canals més purs per també ser més permeable a les coses del món. Allò que Joan 23 deia, els signes dels temps. Bé, ja està això, hem acabat. Queda... Bé, aquí en aquest tema de la profunditat d'aquesta contemplació mística, el Rabindranath Tagore, en el Gandhi, li deia Mahatma.
El Mahatma Gandhi, molta gent es pensa que es diu així, el Gandhi. El Gandhi es diu Mohandas Karamchat Gandhi. No es deia Mahatma Gandhi. I Mahatma és un apodo, és un adjectiu, oi? I que ve de Maha, Maha i Atma. L'Atma és l'ànima. Això és l'ànima. I Maha és mega, en grec, i Magnus en llatí, que tot és la mateixa arrels. Gran. Gran. Gran ànima. Hablando de física cuántica que yo no vi al curso, yendo en sentido hacia arriba, los agujeros negros van desapareciendo y se van convirtiendo en luz. Bueno, es que una vez es negro de esto, pero blanco de aquí. Ya, sí. Pero cuando baja han convertido esos agujeros en luz. Los negros se han convertido en luz. Y se van haciendo oscuros. De luz. ¿Entiendes? Se van haciendo oscuros. Nacer, es que, de hecho, cuando tú naces aquí es un renacimiento, un reversing, que ahora está muy de moda hablar del reversing, ¿vale? Es un renacimiento, y cuando yo he dicho que los niños son profetas, estoy diciendo que ellos vienen de los angelitos, dice Jesús que sus ángeles ven la cara de Dios, que están en contemplación, lo dice así el Evangelio, y por tanto no escandalicéis a unos de los pequeños, dice eso, ¿no? Entonces, pues ellos renacen aquí, o nacen. Si crees en la reencarnación, a lo mejor vienen de otro, ves a saber, ¿no? Pero quiero decir, nacer o renacer, para mí me es igual. Porque la gente que entiende de una manera muy mecánica la reencarnación es porque se piensa que aquí hay las mismas cosas que aquí. Entonces tienen ganas de conservar aquí. Lo de aquí no han muerto del todo. Y entonces ponen condiciones para entrar aquí. Quieren encontrar a su suegra y a su no sé cuántos, y bueno, etc. ¿Entiendes o no? Tienen que recuperar todo lo que pierden. ¿Entiendes? Lo cual no han muerto de verdad. Muerto espiritualmente, me refiero, Entonces, dicho de otra manera, el yo egoísta, cuando tú vienes aquí no lo tienes, no lo recuperas. Y tienes un yo diferente, que es un yo, es un atma, es un yo, una alma, un espíritu, un sujeto, sin apetencias, libre, no egoísta. Pero es sujeto, es decir, tú aquí puedes, tienes libertad. Entonces, en estos puntos que relaciona esto con esto, hay dos libertades, dos posibilidades de libertad. Una, decir, no me da la gana, y te cortas con esto, te cortas. Que esto San Miguel dijo, Luzbel dijo, non serviam, no serviré. O ser Miguel, ¿quién como Dios? ¿Quién de nosotros se puede comparar a este? Y entonces, libremente, porque esto existe. Lo que no existe es, para pasar aquí tienes que perder el egoísmo, pero el yo en cuanto a fuente libre no desaparece, en cuanto a libertad, acto de libertad. Entonces aceptas esto por libertad, pero te vuelves obediente y por tanto esclavo, y por tanto sin libertad, por libertad. ¿Entiendes? Dios necesita tu permiso para comerte. Cuando te ha comido, pero después cuando te ha vomitado, con perdón de la palabra, ¿no? Entonces vuelves a recuperar la libertad tú, aquí. Y mientras tú no has muerto físicamente, tú puedes, aunque seas un gran profeta, puedes hacer una tontería y volver a negar a esto. ¿Entiendes? Como hizo Jonás, esto que me explicaba antes. Por lo tanto, aquí hay la libertad. Pero una cosa es la libertad y otra cosa es la esclavitud de las cosas. Que es lo que la gente confunde, que esto y nosotros aquí le llamamos objeto y no sujeto. Es decir, la gente confunde su identidad con él. Él no es nada. Yo tengo 1,80 m, 1,90 m, tengo una nariz chata, tengo una mochilina, etc. Pero todo esto no es esto de aquí. Esto es mi objeto. Y mi sujeto no es más que un acto de libertad que nunca se sabe qué dirá. Por tanto, es una sorpresa y un enigma. Esto es importantísimo. Pero es esto. Esto es ser sujeto. Y esto no muere. Muere cuando estás aquí. Pero se recupera cuando vuelves. No sé si te he contestado no sé si queda atado todo junto. Es que es muy complejo. No, pero es curioso porque entonces, si habéis tenido experiencia por aquí, por el mundo externo, de personas venidas del otro lado, yo hago la broma, digo, yo no tengo yo. ¿Yo? Yo no tengo yo. Es decir, son gente rara que no les enganchas con nada. No los enganchas con nada. Es decir, tú vas a una comisaría de policía, que ahora vendrá todas las aplicaciones prácticas, ¿no?, de la no violencia, ¿no? Vendrás a una comisaría de policía y siempre buscan engancharte. Si fumas, estás perdido. Porque o firma o no le damos cigarro. Si estás apegado a la decencia, te desnudan y te hunden.
Si tienes miedo de mearte en los pantalones, pues estás perdido porque te dicen no va usted a orinar hasta que firme. Y si no tienes nada, no te pueden coger por ningún lado. Te es exactamente igual que te hagan hacer una cosa o que te hagan hacer la otra, o que te meten por aquí o que te priven lo de allá, es exactamente igual. Ellos pinchan y nunca encuentran carne. Siempre hay algodón. No hay nada seguro. Y esto es un yo. Es un yo puro, ¿eh? Un yo puro es el yo que nunca se sabe por dónde saldrá y que no se le puede coger por ningún lado. Y cuando un hombre y una mujer se casan, no se casan con un hombre y una mujer. Se casan con unos ojos, con unos, un pelo, con un, una mirada, se casan con un abrazo, se casan con tal. O sea, se casan con cosas, no con personas. Casarse con una persona es casarse con la pura aventura. ¿Y nos casan? No. ¿Tú en coneixes gaires? Home, jo crec que és una aventura. No, jo... Però es cases amb l'aventura o la suporten amb paciència? No ho sé. La suporten amb l'aventura. ¿La suporten? Jo diria que... No, les digo si suporten l'aventura amb paciència. No crec que es tingui de suportar, si s'ha de suportar, no? No, però tu estàs molt bé, doncs, home. No, molt bé, no, és que m'ho prenc bé, però vull dir que així... Jo diria que et cases amb el inconscient de l'altre. Amb el conscient? No, no, amb l'inconscient. Amb l'inconscient, que és un dipòsit. Amb el teu inconscient. Jo us diria que tindries que és un inconscient amb l'altre inconscient. Sí. Perquè la part conscient amb el temps canvia. Però la part inconscient ja no varia tant. És més constant. És més constant, exacte. Però és més objecte, per això, eh? La memòria són objectes i la inconsciència és un dipòsit de memòria i és el constant. En canvi, el jo és la sorpresa màxima sempre. Però no és, és que això de lo tratem nosaltres amb altres cursos i altres coses per aquí. És dir, aquesta sorpresa no té que veure res amb l'atzar boig, amb l'atzar sec. És la llibertat. Que la llibertat és la sorpresa, però sempre per creativitat, per decisions, per voler coses determinades, per arribar a un fi, per haver vist clar una cosa, etc. Que és una cosa que és constructiva, diguem-ne, és creativa. No és boig, perquè l'atzar sec és totalment estèril. Entens? I això no és el jo. Això no és el jo. I el problema és que en l'Índia això ho tenen bastant clar, que ja neguen un jo però afirmen un altre jo. Neguen el jo que identifica que t'enganxes amb coses i que estàs presoner d'aquestes coses, aquest jo mor. Però el jo, font de personalitat, de responsabilitat, de llibertat, de creativitat, aquest jo també s'eclipsa quan arribes al final, a la contemplació. Santa Teresa ho diu molt clar i Sant Pau també té un acte de contemplació en la segona epístola als Corintis. I diu, jo conec un home que no sé si amb cos o fora del cos va ser arrebatat al tercer cel i ja va sentir coses que cap ull de sentit mai, va veure coses que cap ull no ha vist mai i que en cap paraula la pot explicar. Diu això, però diu, no sé qui és aquell que va passar-li això, no sé qui està parlant d'ell, no? Però ho diu d'una manera rara perquè es vegi que està com despersonalitzat, no? I Santa Teresa també diu el mateix, que no sap si hi és ell o no hi és. Molt bé, més coses? Doncs escolteu, per què no descansem ara? I si voleu podríem també fer una mica la cua, falta mitja hora encara, però potser la tarda aquesta és la més pesada de totes, perquè hi ha la digestió. Què us sembla? Fem una mica de paradeta? Sí. I després ja farem el final. Que la part més... Sí. I ara m'adono una cosa molt trista, que és que em pensava que estàvem al final de la tercera part i hem arribat al final de la segona. Ah, ara tots aquesta mitjana. Sí, ja, tot això i tot això. No, però... Ara ho posaré tot. Jo, encara que sembla molt lliure, sóc molt esclau. I m'ha emprenyat això que m'he saltat un cos. M'ha emprenyat. Com pots pensar aquesta servitud? Però hagués hagut de marxar, però ni tan sols estava tan atabalat que no he marxat, que és el que vaig per serenar-me. Entens? I tothom m'ha atabalat amb coses. I llavors no... Ja està, ja està. Ja està, ja. S'ha acabat el recreu. No ho diré.
però hi ha hagut més coses, saps? Hi ha hagut que ens hem posat a parlar del model amb la gent, i la gent hi ha molta que no ho sap, i llavors em poso nerviós perquè és... No, no, que va, no, però no ho saps. Esclar, llavors comencem a discutir amb uns que ho saben, i jo pateixo perquè hi ha una solució. No hi volia entrar, però m'he deixat arrossegar. Vinga. Ara toca el 4, que és el 6. Això que diu acció social no violenta. Acció... Posa un 0, oi? De persona a persona. O sigui, les relacions interpersonals... De persona a persona. Aquí. Posa també, diu, i en els grups, assemblees, comunitats, empreses horitzontals, etc. És a dir, la gent que està en un mateix nivell. I en canvi l'1 serà entre poble i autoritat, més aviat. Bueno, autoritat o la societat controlada per l'autoritat, que és el mateix. I fixeu-vos que en el primer diu molt poqueta cosa. Diu parlar amb i des del jo comú entre l'altre o els altres i jo. És curiós que en un dels llibres sagrats de l'Índia més grans, que és els aforismes de Patanjali, que funden tot el ioga, doncs, que també se'n diu ioga reial o raja ioga, doncs té uns capítols, molt pocs, és un llibre molt curt, que expliquen el dharana, el dhyana i el samadhi. I aleshores explica que tots tres són una sola cosa, que s'ha d'estar tot junt, això. I una vegada s'ha arribat amb això, llavors hi ha un capítol que se'n diu els poders. És un capítol divertidíssim, perquè és el capítol dels miracles, és com es fa miracles. Allò que l'Evangeli, per exemple, doncs, que Jesús curava, o per exemple, doncs, estar a dos llocs a la vegada, o endevinar el pensament d'un altre, o sàpiga una cosa que està tancada per una caixa oculta, o endevinar coses del passat, o del futur, o coses d'aquest, tot això, totes aquestes coses rares, no? Diguem-ne, que semblen, que popularment se'n diu miracles. Doncs en aquest llibre, que fa ja dos anys que l'estudiem allà a Sant Celoni, que us he explicat abans, doncs hi ha una llista de miracles i diu tots com s'han d'aconseguir. És genial, oi? És per anar-hi corrents, oi? Té posar el procediment, apartador... No tant. Tots són molt senzills. Tots diu, si vostè vol estar a dos llocs a la vegada, faci això. En l'altre diu, si vostè vol no sé què, faci això. I sempre diu el mateix. És procediment. És aquest procediment. És dir, per què? Perquè això porta l'omnipotència. És clar, si l'omnipotència es fa tot. Però ho diu d'una manera una mica esmatisada, però no massa més, no? No massa més. És a dir, que sempre va dir que és el remei universal per tots els miracles. És curiós, això. Doncs ara també podríem dir el mateix aquí. És a dir, per entendre les dues persones, s'ha de fer concentració, que vol dir estar amb tu mateix. La persona que està descalabrada no pot lligar amb una altra, de cap manera. Primer has de ser tu, per poder parlar amb l'altre has de ser tu. Si tu ets un ser estrany, desequilibrat, desterrat, que va per aquí, que no sap, no s'entén a si mateix, que no es posseix a si mateix, que no es coneix a si mateix, com podràs entendre't amb l'altre? Per tant, parlar amb l'altre des del jo comú. És a dir, en la meditació el teu esperit comunica per darrere amb l'esperit de l'altre. L'altre estarà concentrat o no estarà concentrat? Però et rebrà tu concentrat. I per tant tu li dones amb ell un principi d'equilibri. M'explico una miqueta. I si a sobre d'això has fet contemplació, has tocat fons, no solament li dones un principi del teu equilibri, sinó de l'equilibri universal. I esclar, ho arregles tot. Però quan dius jo comú, és el jo... No, no, és el jo comú. El jo comú amb l'altre, entre ell i tu, o entre ell i tu i més gent, o entre ell i tu i tot l'univers. L'esperit col·lectiu. Esclar, col·lectiu, però és que aquí... Ecumene. Exacte, és l'ecumene, sí. Aquí, en aquest nivell 3, diguem-ne, aquests 3 nivells, oi? Aquest nivell 3, 1, 2 i 3, en aquest nivell 3 hi ha l'esperit universal, que és l'esperit comú de tot l'univers. I podríem dir, hi ha tota una gradació d'aquí fins aquí, hi ha l'esperit que sigui de la humanitat sencera. L'esperit del teu poble, l'esperit de la teva família, l'esperit dels teus amics, etcètera. Tots són esperits comuns més petits cada vegada fins a arribar al teu, que és la concentració teva. Aquí estàs concentrat tu, des del teu esperit.
És a dir, hi ha esperits cada vegada més amples, més amples, més amples, i tots abarquen el teu. M'entens? I pots fer, per exemple, aquest d'aquí és el teu. Aquest d'aquí suposa que sigui el teu més el del teu amic. Doncs com a mínim, quan vagis a parlar amb un altre, procura posar-te aquí, en aquest. Perquè en aquest, a ell l'ataques per dintre, l'ataques, vull dir, accedeixes a ell per dintre. Que és la possessió. La possessió és quan entres i entres el tot. Però pot haver-hi no la possessió, sinó el diàleg. El diàleg, en català diàleg, bueno, en grec diàleg vol dir, doncs, a través d'entendre's, l'ego, logon, login o logos, és enteniment, i a través d'un a través de l'altre, no? És a dir, que entre els dos hi ha enteniment, hi ha trasbassament d'enteniment. En llenguatge cristià clàssic se'n diu oració d'això. Si de aquestes coses espirituals és posar-se en oració. En l'Evangeli diu, Jesús va posar en oració. Oració ve d'orare, orare vol dir parlar, osoris és boca, i orare vol dir parlar, vol dir, és diàleg, és el mateix que diàleg, és un sinònim. Dir oració és un sinònim que dialogar. Però totes dues, bueno, el diàleg normalment és físic, i l'oració és mística, diguem-ne. Llavors, això és el que us he dit abans, que quan jo anava amb la policia, no parlava amb el policia, sinó parlava amb el millor jo de la policia, amb el seu jo profund. És a dir, el policia rebia la meva aportació per darrere, no per davant. Ell em parlava a mi, que em tenia al davant seu. Jo donava la volta i ell parlava per darrere. És a dir, entrava en el joc comú i des del joc comú entrava en el seu joc. Si ell deixa entrar, perquè ell pot dir que no, i et quedes fora, no? Però, doncs, com que normalment a darrere no tenen guàrdia, la guàrdia la tenen al davant, oi? Doncs entre sosos estava la porta oberta. Estava la porta oberta, no? Doncs això és importantíssim. És a dir, amb la gent no parlar només externament, sinó parlar des d'una ànima comuna. Això el David Bohm, que els vaig citar en el de física quàntica, el David Bohm, a partir de la mitja vida seva, primera mitja vida es va estar parlant, està estudiant coses de relativisme, de relativitat, de la teoria d'Einstein, de física quàntica, buscant solucions i tal. I s'ha dedicat l'última part de la seva vida, que sembla que és mort, doncs va dedicar a fer una espècie de campanya mundial. És una cosa que, llàstima, que només vaig veure una recensió en un article de diari, i m'agradaria rebre més informació d'això. Una campanya mundial que ha fet fent corrent per tot arreu, ensenyant als grups humans a parlar així. És a dir, normalment la gent quan es reuneix en un grup, cadascú defensa el seu i tiba. I llavors peta. I és una batalla campal allò. I cadascú posa el seu i tothom, i la gent escolta poc, i crida molt, i parla molt, i escolta poc. I llavors quan està parlant l'altre està pensant que li contestarà sense escoltar el que li està dient. I quan contesta, li contesta sense tenir en compte el que ha dit l'anterior la cosa. És a dir, és una batalla horrible, no? Llavors ell diu, quan es fa una reunió, primer, ens hem reunit perquè ens dona la gana o no? El que volem tractar ens interessa o no? Si ens interessa, el que hem de fer és fer una reunió per col·laborar perquè allò triomfi. I per tant, què pots aportar tu perquè allò triomfi? Què pot aportar l'altre perquè allò triomfi? Què pot aportar l'altre perquè allò triomfi? I la més es deixa fora. El que enreda la intenció, això es deixa fora. I és una forma molt física, diguem-ne, de plantejar una cosa a fons, en el fons. I és que, si no hi ha ànima comuna, el que s'obté és en fals. Això en termes nostres en diem contracte i consens. Quan una societat anònima es reuneix per contracte. Perquè ningú li importa el bé de l'altre, el que li importa és el bé seu. I si es reuneix l'altre és perquè l'altre li serveix pel seu bé. I si engegar-lo fora li és millor, l'engega fora si pot. Exacte, no? Això és una societat anònima. I això és la major part de reunions aquestes que seria un ple de l'Ajuntament, no? La majoria de reunions de tipus eficaç van per aquest camí. I el dolent és que s'ha usat molt la paraula consens per això. Perquè aquesta paraula és mal usada. És falsa. Consens vol dir sentir el mateix. Llavors... No vol dir posar-se d'acord. D'acord, però d'acord. D'acord, no d'acord pràctic i amb el cor odiant-se. Entens o no? És a dir, les societats anònimes no hi ha cor, és anònima. És a dir, i és anànima també, és a dir, sense ànima. Digues. De David Bohm, que ha sabut no sobre el diàleg. Pues debe ser eso. Dentro de la línea que viene a Murti y aportando sus... ¿Y está en el Queiroz? ¿En la Queiroz o no?
Búscame, lo tienes tú. Sí. Pues pero es fácil, es reciente. ¿No? ¿Y lo has leído o todavía no? He leído bastante, lo que hace falta es, yo, es para estudiarlo. Eso. Yeah. Creo que yo he sacado que habla sobre el diálogo sin propósito. Sí. El hablar sin, sí, sin propósito y dejar fluir. Yeah. Fluir y sí, sí, sale, ¿no? Sí. Seguramente va por ahí, ¿eh? Sí. Debe ser esta cosa. Bueno, digues. Una aplicació de gestió pràctica que alguns no l'heu trobat, quan un mestre truca al pare. Quan un mestre què? Un mestre, el tutor, truca al pare quan vinc a l'escola, és per dir-li que el seu fill és dolent. Doncs molt típic, amb el qual el pare t'arriba, sí, a les línies preparades, he de preguntar, vinga, quina nota tens, o l'has expulsat, o què passa? Si en vez de parlar d'això, d'escola, de comences a parlar de qui és el seu fill, de com és el seu fill, i comences a parlar de la persona, per darrere, llavors resulta que els pares comencen a obrir-se, t'expliquen què és el que li passa de veritat al seu fill. I et serveix. Quan, quan entens qual és el problema real del seu fill, dius, ara ja sé per què no atén a la classe. Amb el problema que té a casa, sí, sí, és impossible que s'aclareixi a la classe. Sí, sí. Llavors, clar, t'adones compte com professor de qui és el nano i ja saps contractar-lo a casa. Sí, és una forma de fer tutoria, però al revés. Sí, sí. Si fas la simple, és dir, escolti, el seu fill és un desastre i tot de suspès, vale? Sí, sí. Pues repetir el curs, 10 dies. És l'antimecanicisme, això, eh? És... Bueno, el que us acostuma. Exacte. Jo, no sé, em sembla que amb el que hem explicat abans, diríem, no cal entretenir-se massa ara, perquè no és més que una aplicació d'allò que hem fet abans, eh? Entre parèntesis, el Gandhi i l'Ansalvastre deien que tot això que direm ara, doncs, no solament és per als altres, sinó per un mateix. I no solament és per les societats que són enemigues nostres, sinó per la nostra pròpia societat, per la nostra pròpia feina. Deies, és una medicina d'ús extern i d'ús intern, oi? I també serveix per ús. Dit d'una altra manera, l'Ansalvastre tenia un poble, oi? I els del poble feien lluites no violentes dirigides amb ell com a autoritat. Enteneu o no, què vull dir? És a dir, que és d'aplicació interna, també. Les coses no és necessari només anar pensant en lluitar contra coses, injustícies externes, el que sigui, no. Si a l'empresa, a la fàbrica, o a la feina, o als amics, o a la família, el que sigui, tenim problemes, allà també, també val això. I per un mateix, també, de vegades, això no ho explico aquí ara, però del que m'ha explicat del cos humà, no? Doncs tenim contradiccions internes contínues, eh? El cap no vol fumar i la mà se'n va al cap a fumar. I a la nit no vols anar a dormir, al matí no vols aixecar-te. I tenim unes contradiccions interiors enormes que també s'han d'aplicar totes aquestes coses, diguem-ne, cap a un mateix, oi? Però deixem-ho així, com una cosa general. Bueno, o sigui que podríem dir que tant a nivell de dues persones com a nivell de grup, oi? Horitzontal o més amples, però sempre horitzontals, doncs podem dir que hem d'anar a apel·lar cada vegada a un esperit més ample, segons hi hagi més gent. Oi? I des d'aquest esperit, i per tant és meditació fins a arribar a contemplació, si són problemes universals. Oi? I es necessita arribar fins al fons, el qual no vol dir que sempre pots arribar al fons i partir del fons. És a dir, partir del fons del tot, que és el que recomana aquell llibre que us deia, sempre a partir del fons del tot, és, tens una visió totalment global. I llavors les visions globals són pacífiques, són no violentes. En canvi, les visions parcials sempre són violentes, tant si vols com si no vols. Perquè tu tens en compte una cosa, però no tens en compte les altres i xoca. Xoca cegament, xoca. Perquè si l'altre no fa aquest esforç que tu no has fet d'abarcar-te el teu esperit en el seu, doncs ell va a la seva, tu vas a la teva i pumba. Enteneu el que vull dir? I per tant, doncs, el pràctic i l'eficaç és tocar sempre a fons. I per tant, seria bo, doncs, que aquell número famós, el número 16, la contemplació mística, doncs s'hi arribés. Deixem això. Deixem això, però és importantíssim, eh? Trobar-ho a dir-vos. Acostumeu-vos a parlar amb el jo profund de les persones. I amb el vostre, també. Això ja no va de suar. Llavors, aquesta segona part és la que, no sé si us ho he dit, em sembla que sigui al començament del dematí, és aquest feedback social que ha inventat el Gandhi per compensar l'autoritat. L'autoritat descendent, diguem-ne. És a dir, la societat ens té entrenats a obeir l'autoritat. L'autoritat és qui mana, nosaltres qui obeïm. Ara, si tingués l'Evangeli que va, doncs trobarien el capítol 10, em sembla, de Sant Marc, que diu, entre els pagans, entre la gent corrent, el que vol ser el primer de tots és el que mana, i els primers aquests els agrada disfrutar del poder, i semblar els que són els primers davant de tothom, i tothom els obeieix i tal. No sigui així entre vosaltres. El que vosaltres vulgui ser el primer, que es faci servidor de tots. Que es posi l'últim,
Bueno, és a dir, que la noció d'autoritat és una noció totalment al revés d'aquesta que estem dient ara. És una noció de servei, de servei del poble. Ministre. Què? El ministre. Exacte, ministre vol dir servidor. Ministre vol dir servidor. I ara vas i tenen un orgull de mil diables, eh? A darrere de la finestreta se senten uns reis. Hi ha una pistola aquí i una sèrie de coses, oi? I llavors a Nord-Amèrica les pel·lícules diuen, oh, és que nosaltres amb els nostres impostos us paguem. Sí, us paguem, però ens obliguen a pagar, primer. Segon, ens agafen els diners i ja fan el que volen amb ells. I per tant, el que fan no és que nosaltres estem pagant un policia perquè ens serveixi, sinó estem pagant un opressor perquè ens oprimeixi. Això és el que estem fent ara. Si no hi ha manera de contrarrestar-ho, això. I n'hi ha. És a dir, hi ha algunes coses, les eleccions ho són una mica, oi? Però són unes eleccions totes trucades, amb una llei electoral que té moltes trampes, oi? I que es fa només una vegada cada 4 anys, i que les setmanes anteriors es bombardeix de coses perquè t'ensarronin, per ensarronar-te, oi? Durant l'any fan totes les bestieses possibles, i després els últims dies canvien el d'això, el xip, i ja està. I llavors, doncs, com que es tenen els mitjans de comunicació, ja. És a dir, hi ha tot un sistema perquè aparentment sigui tot democràtic i de realitat no ho sigui. I jo, això, tinc una llista llarga de reivindicacions en aquest sentit, immensa. Oi? Bueno. El feedback entre poble i autoritat, base de l'ètica social, obediència i desobediència. I aquí dic, en què consisteix, ho explicaré ara. Llavors, la imaginació s'ha d'adaptar a cada cas. Jo aquí poso 4 casos, 10, 11, 12, 13, 14, 5 casos. Noi? Doncs la forma concreta de desenvolupar aquests casos, que són generals, evidentment, doncs és a base de molta imaginació. Aquella imaginació que els del maig del 68 deien la imaginació del poder, doncs té de ser la imaginació per omplir de contingut aquests punts que sortiran aquí. El primer punt és totalment sorprenent. Cooperar amb el que considerem adversari. És a dir, si és una autoritat bona, que és servidora i tal i qual, no hi ha problema. Ara, si és una autoritat que és opressiva, llavors s'ha de lluitar contra ella, no? I la primera cosa, i és un adversari. Llavors, aquest adversari com se'l tracta? Que és el problema, diguem-ne. El problema és com tractar l'adversari. No. Perquè l'amic ja saps com tractar-lo. No és problema. Quan tens aquesta gata, què fas? Va, exacte. Bueno, doncs primer, cooperació amb l'adversari. Això Gandhi era un mestre i desconcertava totalment a la gent. Perquè ell deia que primer tot s'ha de confiar. S'ha de pensar que si l'adversari diu el que diu o vol que facis el que vol que facis perquè creu que és el millor del món i que el millor té raó. I per tant, el primer que s'ha de fer és donar-li un xec en blanc per demostrar-li que confies en ell, amb el qual apel·les al seu millor jo. No? I si això s'ha de fer, s'ha de fer amb gràcia, i amb elegància, i amb art, amb bellesa, i amb boniquesa. No? És a dir, s'ha de fer ben fet, i amb generositat, i de veritat. No, jo parlo d'argument, és a dir, tu per exemple, doncs, una cosa et sembla malament, col·labores amb aquella persona i al col·laborar tens l'ocasió de tenir accés a una informació que no tenies abans. Aquella informació canvia les coses, quan això canvia les coses i a tot convèncer allò que hi ha d'aquell canvi, doncs molt bé. Ara, si és per aquestes altres raons que dius tu, que m'ho dius amb molta desconfiança, doncs estàs així, diguem-ne, doncs no, però vull dir, tens raó amb això, això és una qüestió d'esprit, ja llavors, de nas, a veure si m'està engatusant, si em convenç perquè té més làbia que jo, més paraula que jo, però que no té més arguments, o per passar una altra cosa que passa molt en la gent, diguem-ne, menys culta que altres, que l'adversari, això que has dit tu, dius que ell té més arguments perquè és més llest o perquè té més accés a més coses, el que sigui, però que no em convenç, és que de vegades passa que de paraula et convenç. Et dona una informació, et diu unes coses que són, objectivament, sembla que són veritat. Però notes que hi ha alguna cosa que no queda dita. O que tu tens un argument que no el saps dir i que et falten raons, però que el cor et diu que és veritat. M'explico, això passa molt. La gent que no té prou cultura, que no té prou arguments, que no té prou coneixement, prou informació, no deixa de tenir intuïció. I la intuïció de vegades fracassa terriblement, de vegades perquè està bruta. Perquè és la veueta bruta, però de vegades és una intuïció terriblement nítida i et diu, jo no tinc cap argument contra aquest senyor, però no ho veig clar, aquest senyor. És curiós, hi ha una gran saviesa en la tradició, diguem-ne, anglosaxona de la part jurídica. I a Anglaterra, el jutge, quan sentencia, està obligat a sentenciar per proves objectives, és a dir, proves que es puguin provar. I llavors ell fa sentència i diu, aquest senyor el declara culpable per aquesta prova, aquesta prova, aquesta prova. Però té obligació a Anglaterra de posar, afegir,
Però a mi em sembla que és innocent. O em sembla que és culpable. Però t'he de dir una cosa subjectiva sense raons, que ho t'he de posar. Si ho sent de veritat, si ho sent. Si ho sent de veritat. I aleshores, si hi ha aquesta clàusula, automàticament entra una apel·lació amb un Tribunal Superior. I es torna a revisar tot. Perquè no està clar. Però pot no posar res. I pot no posar res si ho veu bé, si ho veu clar. Si veu la sentència clara, doncs ja està. Però si no la veu clara, tant si és així com al revés, enteneu? Tant si el veu culpable i és sentència disculpatòria com al revés, doncs ho ha de dir. I llavors fan un altre... Llavors ho tornen a fer, el qual no vol dir que ho arregli la cosa, però abans té una oportunitat, diguem-ne, no? Això, no sé si és veritat, a mi m'ha venut l'Agustí Xaló, que diu moltes coses, però de vegades no ens diu d'on l'esteu. I costa de trobar-ho. I ja no és veritat, però és possible que sí que sigui veritat, perquè el que diu ell normalment és veritat de fons. A vegades la cita textual no és exacta, però la idea de fons sol ser sempre veritat, és un senyor molt savi. Bé, doncs, això de la cooperació, no? El Gandhi, per exemple, té algunes campanyes que el virrei d'Anglaterra feia una llei injusta, que ells consideraven injusta, i llavors presentava el Gandhi i li deia, mira, senyor governador, aquesta llei jo la considero injusta i vostè creu que és obligatòria. Com que desconfio de mi, doncs la compliré durant un parell de setmanes, un mes, depèn de la importància de la llei, no? I aleshores, doncs, a veure si em convenço. I a més, faré una mica de dejuni per purificar-me. I quan marxava li diu, i si vostè ho vol fer, també per purificar-se vostè, oi? Doncs també ho pot fer. Si no em convenç, llavors lluitaré contra vostè. Però avisava, i a més cooperava. La cooperació és importantíssima. Penseu, a més, que a l'hora de cooperar s'ha de ser molt ample. És a dir, seguint el principi anterior, del zero, oi? Si tu cooperes amb l'adversari, has de moure't del teu jo i fer-te un jo més ample, perquè hi càpiga el jo de l'adversari. Si tu vols entendre l'adversari només des del teu jo, no hi ha solució, si hi ha adversitat. Perquè ell veu el seu i tu veus el teu. Ja està, són dos jos i no hi ha res. Aleshores, fer aquest moviment, és clar, el perfecte és que el faci ell, també, a més, i llavors ja està resolt. O no. Què? O no, però vull dir, s'ha intentat, m'entens? Si tu pots dir i l'altre pot dir, tu veus així, jo ho veig així, tu no afluixaràs jo tampoc, per què? I tots dos de bona fe. De bona fe. És a dir, tots dos amb una visió el més ample possible, com amics inclús. Sí, allò que diuen nosaltres no som enemics, només som adversaris polítics, diuen. Com vulguem dir, tenim una cosa bona que s'uneix, però en aquest punt discrepem. Pot passar això. Pot passar tot? Digues. Vull dir una cosa, que després d'això ja mai són iguals. Perquè s'ha produït el fet de la comunicació. Sí, això també és veritat. I de voler-se entendre. Sí, sí. I ja genera un altre lloc. A mi hi ha un respecte, no hi ha un altre. Això mateix. Però llavors tenim que llàstima de les dues forces. Bueno, espera, per això ara vindrà després, l'espart que ve després, oi? Quan no hi ha acord, llavors venen més coses. Però ara estem així. No sé, jo ho entenc d'una altra forma, a vegades diu, aquest senyor s'ha equivocat al fer això. I quan l'analitzes bé i tens tota la informació que per què l'ha fet, diu, clar, s'ha fet a la seva resposta. I llavors quan comprens que ningú s'equivoca, que quasi sempre la gent fa el que ha de fer, el millor que pot fer. El que passa és que ara ell ho planteja de manera més objectiva, que té unes raons que són les que ell l'han mogut, i tu tens unes altres per jutjar-ho equivocat. Però llavors la pregunta és, tu li comuniques les teves a ell o no? Sí, en principi ens serveix per jo aclarir-me. Comunicar-se amb ell... Bueno, però és que aquí anem més endavant, anem més endavant. Intentem resoldre el problema, no només aclarir-te tu. Però sí que és bo, és un pas bo aquest. Però vaja, llavors ve el problema de comparar les raons, és dir, que sortir cadascú des del seu punt, aquí té unes raons, aquí té unes raons, i aquestes raons no lliguen. Llavors, fem una assemblea dels dos, a veure què passa, entens o no? A veure si dient-hi jo les meves raons, tu les teves, a veure si ens aclarim o no. I si s'aclareixen, beneït siguin. Si podem dir que és passar de tenir raons a comprendre les raons. Sí, però tots dos, perquè si no hi ha una fractura allà.
Aleshores, aquesta fase és importantíssima, eh? I requereix un exercici previ de no estar tan segur de si mateix. És a dir, de revisar els propis errors. De no jutjar l'altre ja abans d'escoltar-lo, que això ho fem contínuament, especialment els llatins. La gent meridional tenim la desgràcia de que jutgem i condemnem abans d'escoltar. Perquè ens som tan savis que ens pensem que ja sabem que el que l'altre ho fa i per què ho fa, i tot plegat. Sempre estem seguríssims que l'altre està equivocat. I això és un desastre. Bé. En llatins sí, els nòrdics, els de part d'altre? Els nòrdics són més flamàtics i tenen tendència a escoltar l'altre abans de decidir. La sèrie del caràcter més... Sí, sí. Són més despersonalitzats, també. Nosaltres som molt jo, som molt vius. I a més tenim una intel·ligència molt ràpida. I llavors, doncs, ens sembla, i moltes vegades ens encertem, que tots els arguments que ens els diran ja ens els sabem. De totes les coses que diu Jesús, pràcticament totes estan a l'Antic Testament. I sembla que n'hi ha una sola que no està a l'Antic Testament. És a dir, que és la novetat, per dir-ho de manera. No? I aquesta és estimar l'enemic. A més, els indis, de, no solament els d'Amèrica, sinó els pobles primitius, tenen en conjunt, tenen més ànima col·lectiva. Cada individu té més ànima col·lectiva que individual. Sí, sí. És a dir, cada persona és més meditació que concentració, sí, per dir-ho d'alguna manera. No? És a dir, viuen molt en comú i tot des de molt petitets treballen molt, a més, amb molts pares i mares i fills i filles, i no tenen només el papà i la mamà i el nen i la nena, oi? I aleshores doncs, tenen molts models al cap i, a més, tots ho fan molt de conjunt i es consulten molt abans de fer qualsevol cosa, s'endevinen uns amb els altres i treballen més col·lectivitzadament. Llavors, clar, a aquesta gent li costa molt poc fer això. I en canvi, nosaltres estem tots tancats cada un en ell mateix. Estem tots tancats. I costa molt que un s'entengui amb l'altre. Sí. D'acord? Però jo volia dir amb això de l'amor a l'enemic, que és una cosa molt difícil d'entendre i que sempre s'ha entès malament. Estimar l'enemic no vol dir considerar-lo amic. L'enemic és el difícil, és el que no entenc, és el que jutjo que s'hauria d'eliminar. Doncs l'he d'estimar perquè és enemic. I això és el més difícil d'entendre. L'estimar perquè és enemic. I estimar un enemic no és estimar un amic. L'estimació de l'enemic i de l'amic són dues estimacions diferents. L'enemic t'estimes en tu, amic. I l'enemic no estimes el que et falta a tu, el que no tens, el que no entens, el que no acceptes, el que t'estranya, el que et sorprèn, el que t'incomoda, etc. I estimar això és estimar la superació d'un mateix. I en canvi l'altre és estimar la repetició d'un mateix. Però estimar l'enemic no vol dir provar el que fa, eh? Mas el marit, que és bastant burro, em va venir i em va dir, veus quan t'ho he pagat, però amb el de 25. Dic, i el de 75? I l'home quan contesta diu, mira, ara em puc entretenir que m'haig d'anar a treballar, que haig de dinar. No sé què et volen tot. Eh? Vinga. O sigui que, escolta, em van deixant allà, però és que el bo del cas és que els veïns, cadascú es va anar desentenent, eh? Vull dir que ara, sí. Ara para, perquè no, és molt llarg això, eh? Ara explicaria tot el cas, eh? Deixi-ho així. Sí. Llavors, primer, et va fer mal. Hombre, vaig estar una setmana que, escolta, però en aquest moment, ets incapaç de pensar res més que això. És a dir, només penses que t'ha fet mal. Ara estàs pensant això. Sí. Entens una? Estàs pensant que t'ha fet mal. Però vaig estar una setmana deprimit. Sí, sí, eh? O un mes, més igual. No, una setmana. Vaig estar una setmana. Estupendo. Bueno, però ara fixa't el problema, el que jo vull dir. El que vull dir és que tu ara estàs preocupat per tu, no per ell. Estàs preocupat pel mal que t'ha fet. I per tant és un problema teu, tu no estàs dialogant amb ell, estàs dialogant amb tu. Bueno, i estàs dient, és que a més no perdré ni 5 minuts en pensar més perquè el que si no se l'ha de pensar, se l'ha d'engegar a pastar mà. Entens o no? Bueno, llavors, el que jo et vull dir és, per què et va fer això? Per què? Per què et va fer això? Suposem que ho va fer. Per què t'ho va fer? I no tens contesta perquè no t'hi has parat a pensar ni un moment. Ni un moment no has parat a pensar. Perquè no l'estimes. Només t'estimes en tu. I el mal que t'ha fet és el mal teu. I tu tens ganes de superar això. Com? És que ara no t'entenc jo. Per què no l'estimo? No, és perquè l'estimes, perquè si l'estimessis et preguntaries, i per què ho fa això? Si és el seu fill, que t'ho hagués fet, m'hagués pensat, però no ho faig el meu fill. Ai, no, però això t'estimes. És que no ho vaig pensar, jo això. Sí, però i per què ho fa? I per què t'ho va fer? Noi, és que no ho entenc, per què m'ho va fer? No? Perquè no l'has preguntat. No, és que no sé, és que no, és que ben poca cosa hi havia per preguntar, eh? Si em deia que m'havia pagat, doncs, escolta, no sé. Bueno, jo el que vull dir és que una vegada tens un problema d'aquestos, que et fa mal a tu, doncs posa't en el seu lloc. I intenta, dialogant, oi? Parlar amb ell,
No, en principi... No, amb ella, va ser la dona. Sí, però pel cas que discutim és igual. Entens? No hem parlat ni d'anys, tampoc, eh? Doncs entrar, perquè ell, ara, per exemple, deixa'm dir-te una cosa una mica manida, una cosa suada, una mica malseguda, però vaja, ell és un ser humà, no? I com a ser humà requereix una estimació. Tu no el vas matar, això, no? No. El vas matar, per què? Perquè és un ser humà i per això no hi havia causa suficient per matar-lo. Per tant, alguna estimació li tens, perquè no el vas matar. Li vas arrencar un ull, li vas fer una cara nova, i ara tot això. Ja comences a tenir una estimació en aquest sentit, entens? Si haguessis treballat, potser haguessis... Com ho vas aconseguir que et pagués? No, tot amb un plegat. Ah, sí, perquè vaig posar el paper a baix de la porta dient, senyors, convoco una reunió perquè es discuteixi el tema i aquí entre tots aviam, clar, com que l'altre no presentava el rebut, doncs es veu que abans de trobar-se en aquesta situació va preferir pagar i aquí es va solucionar. Una d'elles és l'Evangeli, que diu, en el cas que la comunitat un falli, ja us ho he explicat aquest matí, penso, no? Ves tu sol amb ell i parla-n'hi. I normalment amb l'enemic no parlem. És a dir, a la Fundació nostra tenim un problema entre persones i no he aconseguit que ningú se li ocorri aquest parla amb aquest i aquest parla amb aquest, parlen amb mi, però no entre ells. És a dir, no parlem amb l'enemic. Ja hem jutjat, hem condemnat i s'ha acabat. I si parlem és per tirar-nos els trastos pel cap. Però no parlem amb l'interrogant ni amb les ganes de cooperar. És a dir, com a punt primer, cooperar. Doncs jo immediatament invito aquell senyor a casa de cafè i li dic, escolti, jo estic molt a vostè, mira, l'he invitat a cafè. Què li ha passat? És que no té peles, vol que li decideixi? O què passa? M'entens? Això encara no és jutjat, estàs pensant que ho ha fet per alguna raó. M'entens? Que ja sé que costa molt fer això, perquè segons quins casos són terrorífics. Però escolta, Lluís, és que jo... Llavors et poses davant de la seva porta. Doncs el segon pas depèn del resultat del primer. És a dir, que si el primer no hi ha acord, no hi ha manera de... Després de la cooperació, no hi no es veu clar, se segueix veient que l'altre està equivocat o el que sigui, no? Sobretot, si la meva consciència cada vegada em fa més difícil seguir cooperant, és a dir, que la meva consciència em diu que això no es pot fer, que cooperar és cooperar el mal, no? Llavors, s'ha d'acabar la cooperació. Llavors, la segona part és la denúncia. Tot el que vol dir, exacte, la denúncia, no? Aleshores, la denúncia hi ha molta gent que no la fa per covardia, perquè li venen mals, que les denúncies solen venir mals. Hi ha molta gent que no denuncia perquè li venen contrapartides, per la classe que sigui, no? I es necessita una valentia molt gran. Jo crec que ja es necessita molta valentia per cooperar amb una persona que no la va clara. És a dir, amb els nassos. I és una cosa que ens hem d'entrenar, perquè estem acostumats només a cooperar amb els amics. I hem d'aprendre a cooperar amb el difícil, amb les coses difícils, la vida és molt complicada, no sempre és fàcil l'acord, moltes vegades no hi ha prou enteniment, i no obstant, en principi hem d'intentar cooperar sempre, perquè si no, la societat és impossible, es fa impossible. I l'autoritat, sobretot, l'autoritat no la mirem només com que manen, sinó que estan al servei de la unitat, al servei de l'harmonia, i que llavors es veuen obligades a fer coses perquè tenen pressions de moltes bandes, etcètera, etcètera. És a dir, que en principi s'hauria de cooperar. Però, si la consciència arriba un moment que diu que no, i s'ha de fer curar no tenir la massa prima, la consciència, perquè si no sempre direm que no, sempre denunciarem, llavors s'ha de tenir la valentia de denunciar públicament. Una de les coses característiques de la no violència és el caràcter públic. És a dir, la no violència no és clandestina. La lluita armada és clandestina, però la no violència no és clandestina. És el truc pel qual jo vaig sortir senador. Com que jo vaig estar 2 anys o 3 o 4 o 5 fent lluita no violenta, que et sortia per tots els diaris, i tots els partits polítics estaven tots clandestins, doncs el dia de les eleccions jo tenia la campanya electoral feta i els altres ningú sabia res de ningú. Qui eren canelles, qui eren reventors, ningú ho sabia perquè no havia sortit enlloc mai. Eren tots clandestins perquè estaven prohibits els partits i estaven tots clandestins, no? Llavors, la lluita no violenta és no clandestina. La qual no treu que el Gandhi diverses vegades va fer coses semiclandestines, perquè tampoc era tonto, no? I llavors era astut. I quan veia ben clar que si l'agafaven amb ell, doncs quedaria decapitat el moviment, cosa que va passar a Luther King, per exemple, el va matar amb ell i es va acabar tot. El Gandhi era molt llest i tenia una cadena de substituts, que si agafaven un, entraven just en funció de l'altre, i si no l'altre, i no llançava cap acció que no tingués la cadena feta. I a la cadena no la deia. Al principi no la deia, la tenia amagada.
Avisava inclús l'autoritat que faria campanya de tal cosa i de l'altra, però no deia, no deia la, la gent que l'havia de substituir. No? Vull dir que no s'ha de ser tampoc ingenu del tot, no sé, és dir, sobretot s'ha de tenir moments d'una cosa, moments d'una altra, flexibilitat, etc. Bueno, la denúncia pública en consciència a l'adversari. El meu amic Francesc Botell, no sé si algú el coneix, Francesc Botell, que ha mort ara fa relativament poc, és una gran persona no violenta, una de les persones més interessants del món que he conegut. Doncs aquest senyor, doncs el van Esculapi, el van enviar a Cuba, els pares Esculapis, que Cuba tenia la província de Catalunya controlada de Cuba, i allà, quan va allà arribar, encara hi havia el Batista, i al cap de poc va guanyar el Fidel Castro. Oi? I bueno, i ells van col·laborar amb el Fidel Castro, els estudiants, que ell treballava amb estudiants i tal, no? Però llavors, un moment determinat, el Fidel Castro va fer una llei que ell va considerar injusta. I aleshores allà hi ha la festa de la Virgen del Cobre, que és la festa nacional de Cuba. I aleshores aquell dia hi ha una espècie de processó per tota l'Havana i al final van a parar no sé quina, quina catedral que hi ha per allà i llavors fa un gran sermó i totes les autoritats van al davant, el Fidel Castro anava al davant, no? Amb tots. I al Botell li van encarregar el discurs. I llavors tota la iglesia plena, totes les autoritats, el Fidel Castro a primera fila i el, ell des de la trona comença i diu el Fidel Castro vol fer la llei tal, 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 aquesta llei per tal raó, la veiem injusta i la veiem que no és bona. Aleshores, jo demano des d'aquesta trona en aquest dia de la festa de la Mare del Cobre que per amor a Fidel Castro desobeïu aquesta llei. Per amor a ell. Perquè com que és dolenta li faria mal a ell i nosaltres no, no volem que li passi cap mal. Com va venir? Que... Doncs mira, el van agafar, el van ficar a la presó i el dia següent amb un barco i cap a Espanya. Bueno, va passar així. No. Però, vull dir, la denúncia, això és més, això que va fer ell va ser més que una denúncia, va ser una desobediència, una crida a la desobediència civil, no? Però la denúncia, doncs, és una, un punt. Una denúncia pública, És a dir, és un joc fort i públic, però amb moltes conseqüències, I només la denúncia pot portar conseqüències. El Gandhi, quan engegava una campanya, exigia a tots els que entraven en campanya, els exigia primer de tot, un per un davant dels altres, si es comprometien lliurement a la campanya. I estaven disposats a perdre la llibertat, a perdre els diners, a perdre la fama, a perdre la salut i a perdre la vida. I si no, no es volien. Mira. I les campanyes seves, per exemple, la primera campanya important a l'Àfrica del Sud, el Transvaal, no sé, va ser per una llei que marginava els de color, els de color, i aleshores, doncs, obligava, una de les marginacions consistia en que els de, sabeu que l'Àfrica del Sud és federada, hi ha el Transvaal, el Cap, i no sé, diverses, el Durban, i diverses estats, diguem, són estats federats. Doncs la llei prohibia que els de gent de color passés d'un estat a l'altre sense un self-conduït especial. És a dir, no hi havia llibertat de moviments. Més era pels blancs i tot. Més era pels blancs. I aleshores el Gandhi va juntar, no sé si 2.000 persones, i es van anar tots en fila a travessar expressament la frontera. I tots anaven a parlar, però els altres els agafaven, i va avisar que passaria, i va passar. I va passar i l'anava agafant, i alguns van morir a la presó, de resultes de mals tractes i de coses d'aquestes. No? Bueno, doncs això el Gandhi exigeix que la gent estigui disposada al que sigui. Això no és fàcil de demanar a la gent, avui dia no es pot demanar a la gent això. I has de contentar-te amb campanyetes no violentes molt més fluixetes que no pateix el que estic dient jo ara. Evidentment els resultats també són més curts, no? Es mou menys humanitat així, oi? Bé,